doncs, bueno, tocarem composicions meves, que vam gravar un disc fa temps amb el Mariano Steinberg, el Juan Pablo Balcázar i el Jordi Matas. I també vam afegir cordes, en el disc hi ha cordes, arranjaments del Pere Bardagí, del meu pare, i rei, la Teresa Areny em va proposar de fer això del cicle de la UNCA i clar, jo encantada perquè estava pensat, els temes aquests estaven pensats per tocar amb orquestra i llavors va sortir l'oportunitat i vam dir endavant, no?